Començaré per les presentacions, en tot cas em presentaré jo per als que no em coneguin i després continuarem les presentacions dels altres membres de la taula. No? Jo sóc en Joaquim Núñez Cabanillas, faig de subdirector general de Formació Permanent i Recursos Pedagògics i bueno, m'ha tocat en aquest cas perquè doncs el CREAMAT és un centre específic de suport a la innovació i la recerca educativa que depèn del Servei d'Innovació i Recerca Educativa de l'Oriol Busquets, que és el cap del servei, i que, doncs, com sabeu, bueno, o en tot cas anireu veient, doncs, ja l'any passat es va anar configurant, aquest any ja té una presència específica, i amb el nou decret de, diríem, de reestructuració del departament, doncs passarem a tenir doncs, aquest servei d'innovació i recerca educativa amb l'estructura, amb una estructura en la qual doncs, hi ha aquests centres de suport a la innovació i la recerca, un dels quals és el CREAMAT. Bé, també agrair l'assistència de tots vosaltres, vull dir, amb totes les possibles incomoditats que això poden suposar. Vull dir, potser la sala doncs, reuneix les condicions que reuneix i per tant jo crec que no sé si és el lloc idoni per una conferència. Ara quan entrava la Maria Antònia doncs deia algunes coses en relació a les necessitats que tenia amb la seva impartició de la conferència i que potser li faltava alguns recursos d'ubicació, d'altres coses, però també al mateix temps doncs, l'espai possibilita que avui doncs, també assisteixin a aquesta conferència doncs, el grup de mestres i professors de la Societat Balear de Matemàtiques, no? XEIX, que bueno, això ara comentàvem, dic, això de que et vegin des de en directe, no? Des de Mallorca, doncs té un cert encant, no? I suposo que en directe i en diferit ens veuran des d'altres parts del món, no? Però sobretot agrair l'assistència aquesta a distància de la Societat Balear de Matemàtiques. Jo passaré ara la paraula a l'Anton Albanell, que és el que dirigeix el CREAMAT i que per tant és la persona indicada per i que ha gestionat tota l'organització d'aquesta primera conferència que ha volgut que especialment doncs, encarregar-li a la Maria Antònia Canals i ells us parlarà dels aspectes tècnics de la xerrada en si i després en tornar la paraula perquè us presenti el conferenciant. Moltes gràcies. En primer lloc, permeteu-me que reiteri l'agraïment a la Maria Antònia Canals i a tots els assistents, no? Disculpeu les petites incomoditats que hi poguéssim haver. Ens agradaria molt que aquesta sala fos més ampla, però això només passa en la topologia. Agraïm també al Servei de Mitjans Audiovisuals l'enregistrament d'aquesta conferència i els serveis informàtics del departament el que faci impossible que es pugui ser transmès a través d'internet. Moltes gràcies. També voldríem agrair molt especialment a en David de la Higuera, mestre del CEP, Lluís Maria Vidal, de Gullana, i col·laborador de la Maria Antònia, que tindrà cura de la gestió dels missatges amb preguntes que ens arribin a través d'internet. Voldríem saludar especialment, ja ho ha fet el senyor Joaquim Núñez, a les persones que segueixen la conferència a través de la xarxa i molt especialment als nostres amics de la Societat Balear de Matemàtiques, XEIX. Desitjaríem que la connexió vagi molt bé, perquè en puguem fer moltes més. De fet, igual que dèiem abans que desitjàvem que la sala es fes gran, també desitjaríem que en educació matemàtica aquest tros de Mediterrani que ens separa es fes petit. Respecte a la gestió de les preguntes, durant la conferència es poden enviar preguntes a través del correu electrònic creamat@xtec.cat. La tramesa dels missatges, evidentment, no és immediata i la seva gestió tampoc. Així doncs, demanem que s'enviïn tan aviat com sorgeixin. No? I en tot cas, en els primers minuts després de començar el col·loqui final. No? Un cop acabada la conferència, en David de la Higuera formularà aquestes preguntes que ens arribin també a través d'internet després de les preguntes que vulguin formular-se des de la sala.
passem a, passaré a fer la presentació de la Maria Antònia Canals, que bueno, suposo que és prou coneguda, però que és necessari i és important fer una semblança de la seva trajectòria en aquest moment i una mica per saber la importància que té dins de la trajectòria dels últims anys de l'evolució de l'ensenyament de les matemàtiques, de l'aprenentatge de les matemàtiques. La Maria Antònia Canals inicia la seva tasca docent a l'escola, crea l'escola Talita, amb un ambient educatiu avançat sota la inspiració de pedagogs com l'Alessandra Galí, Artur Martorell i la Dolors Canals, que en aquest cas era la tieta de la Maria Antònia Canals. A principis dels anys 60 crea l'escola Toni Guida al barri de Verdum, on pràcticament sense mitjans conjuga la voluntat de compromís social amb un projecte educatiu tan actiu com poc convencional. Des del desmantellat barracot inicial de l'escola fins a les ja instal·lacions futures i noves amb les que aquesta escola s'acabava incorporant a la xarxa pública, doncs van passar 18 anys de dedicació per part de la Maria Antònia Canals d'aquesta escola. També va participar amb la fundació de l'Associació de Mestres Rosa Sensat i va tenir, sempre va mantenir una gran presència a l'escola d'estiu. De fet, continua, o sigui, ha estat i continua sent una de les ànimes impulsores dels grups de mestres que han fet molt bones aportacions a la millora de l'educació de la matemàtica. Durant els darrers 30 anys ha treballat en la formació inicial de mestres. Amb aquesta trajectòria queda bastant clar que és fonamentalment una mestra i és mestra i es vol definir com a mestra a banda de la seva formació matemàtica com a llicenciat en exactes. Ha treballat doncs, a la formació inicial de mestres a la Universitat Autònoma de Barcelona i posteriorment a la Universitat de Vic i de Girona. Ha rebut nombrosos reconeixements a la seva tasca, entre molts d'ells doncs, el Premi Mestre 68, la Insígnia d'Or de la Universitat de Vic, el Premi Vicenç Vives a la Qualitat de l'Educació Universitària i recentment ha rebut el Premi Sánchez Vázquez de la Federació Espanyola de Societats de Professors de Matemàtiques i la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. Durant molts anys ha estat professora didàctica de les matemàtiques a la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat de Girona, de la qual, després de la seva jubilació, ha continuat vinculada com a professora emèrita i com a directora del GAMAR, que com sabeu és el Gabinet de Materials i Recerca per a la Matemàtica a l'Escola. Actualment continua treballant, potser doncs, amb la mateixa energia que l'ha caracteritzat, o més fins i tot, per donar una resposta a la pregunta que dona títol a aquesta conferència que avui tan, diríem, probablement doncs, serà considerar un dels esdeveniments més importants que com a tret de sortida té el CREAMAT. No? Com ens ho podem fer per millorar l'aprenentatge de les matemàtiques? Crec que té prou de pes el currículum de la Maria Antònia per fer-nos veure aquest com ens ho podem fer al llarg de, diríem, de les seves aportacions, de la seva experiència professional en el camp de l'ensenyament i aprenentatge de les matemàtiques. No m'entretinc més, li dono la paraula i vaig a gaudir de la seva conferència. Moltes gràcies, Maria Antònia. Hola, bones tardes a tots, amics i amigues, companys i companyes. Doncs sí, em fa una mica de cosa de parlar d'això amb vosaltres perquè tots som més o menys companys, ens coneixem molt i penso que, esclar, que no sé, que ja m'heu sentit moltes vegades, que ja ho sabeu, però em van demanar que vingués aquí a col·laborar. Estic molt contenta de la creació del CREAMAT i us felicito per aquest fet primerament, però que vingués per dir aquelles quatre coses que a molt li sembla que al fer-se gran doncs va veient
com a més importants. Esclar, sí, jo penso que és així. Això ja ho sabreu quan sereu vells com jo, que resulta que hi ha coses que et van semblant noves, però que dius, no, no, si això és allò que ja sabíem, és allò que ja dèiem, i vas com afirmant unes veritats més fermes i unes altres, en canvi, les vas relativitzant més. Doncs bé, només intentarem fer això, que en aquests termes que us he dit, i ho he repartit en dues parts. Una primera part, que serien uns criteris que em semblarien molt més de fons, com si diguéssim d'actitud, més que de concepte, uns criteris que aniria bé que tots els que ens dediquem a la formació de mestres, a formar gent que ensenya matemàtiques, doncs tinguéssim, perquè a nosaltres mateixos ens van influint, però sense adonar-nos també nosaltres els traspassem en els altres. Uns criteris que en el fons ja ens venen dels grans pedagogs, ja ens venen de la mateixa naturalesa de les matemàtiques i moltes vegades ens venen de la nostra experiència i del diàleg que sempre tenim els uns amb els altres. No? Llavors, doncs, aquesta seria la primera part, com uns criteris per nosaltres, i la segona part seria més pensant de cara als mestres, els que demà al matí estaran a la seva aula, per exemple, per entendre'ns. O sigui, una primera part més pensant en formadors de mestres i una segona part més pensant en els mestres de classe. Bé, llavors, doncs, ja m'he equivocat, això va endavant, eh? Per començar, volia començar amb unes paraules d'Elder Càmara, que ha estat un dels líders de la teologia de l'alliberament i que ha estat, ara ja és mort, que ha estat bisbe de Recife, però que diu: somni que s'assumia sol pot ser pura il·lusió. Somni que assumia junts és senyal de solució. Somiem junts, companys i companyes. Doncs això és el que ara som invitats a fer. La primera part, que són aquests criteris de cara als mestres, un seria, l'he formulada en forma de preguntes, preguntes que ens podem fer, que a vegades ens fem. Les matemàtiques a l'escola són útils? Han de ser útils pels nens? Jo pregunto, per a què han de ser útils? Han de ser útils per poder anar a comprar còmodament a la plaça al migdia? Han de ser útils per poder-nos llevar i vestir-nos i anar a l'escola, pensant en els nens? O tenen una utilitat més profunda? Jo penso que en el fons les matemàtiques són útils per al progrés del món, ni més ni menys, que això és moltíssim. O sigui, les matemàtiques estan inherents a tot el progrés de totes les ciències, també són útils per la música, que és pel plaer de les persones i pel goig i per l'art en si mateix. Són útils d'una manera molt àmplia i l'únic que jo voldria dir amb això és que em penso que els nens i nenes de les escoles ho han de saber, això. Per això dic que això té una certa relació amb què en pensen els nens i nenes d'aquesta utilitat. Jo tinc por que a vegades volem transmetre una utilitat de les matemàtiques massa immediata, massa immediata. I és per això que faig aquest toc d'alerta de dir, alto, hem de pensar que són útils perquè el món avanci. Són útils per la medicina, són útils per la biologia, són útils per la física, són útils perquè el món continuï marxant, no? Progressant. I els nens, per petits que siguin, això avui dia ho han d'entendre. Bé, després d'això, una altra pregunta. Bé, volia posar un exemple. Per exemple, doncs, hi havia una noia a l'escola de Magisteri de Girona que estava molt enfadada quan jo explicava una cosa del número pi, i veig perquè el número pi ara, jo deia que s'estan fent grans avançaments, amb que es coneixen moltíssimes xifres decimals, que hi havia un moment donat que amb els ordinadors ja es coneixien 10 milions de xifres decimals del número pi, i posava una cara com en rient-se, això dels 10 milions, i ella ho trobava absolutament que no servia de res. I diu, i això de què serveix? Dic, home, jo li vaig posar aquest exemple, dic, home, dic, ara quan sortirem d'aquí per anar aquí al superstop d'aquí davant a comprar tu i jo, realment no necessitem ni les quatre primeres xifres del número pi. Però si tu tinguessis un nòvio, tu no tens un nòvio? Diu, no, no tinc un nòvio. Doncs tu imagina't que tens un nòvio astronauta. I
I, bueno, i entra a treballar a la NASA. Escolta, estarà contentíssim de que el número pi estigui aproximat amb tants milions de xifres decimals, perquè això dona la seguretat de que si te l'envien a Júpiter, per exemple, doncs va parar exactament allà on te l'envien, o força exactament, perquè si no, te l'envien per l'espai i ja no l'has vist més. Ah, esclar, esclar, llavors va atinar que això tenia una certa relació amb alguna cosa del progrés actual, com són els viatges especials, Doncs, bueno, esclar, això mateix, els nens, que són més petits que el que era aquesta nena, però també ho entenen, aquestes coses. Per exemple, hi havia un nen, no fa gaire, de 9 anys, que a França, on ja sabeu que l'escola és encara més rígida que aquí, a França l'escola és una cosa molt sèria pels nens, independentment d'analitzar el que fan, que ara no és el cas, però arriba a la classe i diu: jo he decidit, era un nen de 9 anys, de 8 o 9 anys, com un tercer de primària nostra, he decidit que no me l'estudieu, la taula de multiplicar. No me la vull estudiar. Hi va haver un drama, la mestra va considerar això una insolència, etcètera, etcètera, tot el que vulgueu, la família, el drama, etcètera. I m'ho van explicar i dic: bueno, però què ha dit ell? Ha dit el per què. Diu: sí, ha dit el per què. Diu: jo no me l'estudio. Diu: perquè considero que és una cosa gens interessant, la taula de multiplicar. Bé, doncs molt bé. Si un nen considera, que trobo que estava força ben considerat, en el fons, considera que la taula de multiplicar en ell no li resulta gens interessant, doncs està molt bé que digui que no se l'estudia. Diu: jo ara ja sóc una mica grandet i he decidit que només estudiaré les coses que cregui interessants. Ja, doncs, bueno, a mi això em va fer pensar que aquest nen pensa que hi ha coses interessants en el món i altres que no són tan interessants. Això ho pensen les criatures de 8 i 9 anys. Doncs el que es tractaria és que pensessin que les matemàtiques són molt interessants. Jo penso que és això el que han de pensar. Un altre tema, o sigui, això és una pregunta de les que jo llenço avui. La segona pregunta és els materials. Això de fer servir materials, i aquí també s'hi podrien afegir igualment les TIC. Jo parlo dels materials perquè ja sabeu que és el que a mi... és el meu camp, no? És el que jo em dedico. Però els materials proporcionen per ells mateixos, en si mateixos proporcionen l'aprenentatge o no? Jo això trobo que a vegades també no ho interpretem prou bé. Agafem afició als materials, a mi em passa que encara tinc molts materials i en tinc de macos i tot això, venen mestres que a vegades s'hi aficionen molt. Oh, això és molt maco, això és molt maco. Jo, quan em diuen això és molt maco, ja penso, la mosca a l'orella, això és molt maco, no em fa bon efecte aquesta frase. Perquè, esclar, no és perquè els materials siguin molt macos i els nens s'ho passin bomba amb els materials, s'ho passen molt bé. Les parabolistes hi ha molta afició amb això, perdoneu les parabolistes, després ja quedareu reivindicades com cal. I diu, bueno, és que s'ho passen bé fent això. O, bueno, però, aviam, els materials deuen tenir un objectiu. Jo el que faig una mica de crida a què ens plantegem molt seriosament l'objectiu de tots els materials que fem servir. O sigui, no l'objectiu últim on vull arribar, no m'agrada gaire la paraula objectiu en aquest cas, sinó què és allò que el material provoca en el nen. Per analitzar un material hem d'analitzar bàsicament, i crec que aquí és potser el nus de la qüestió de la didàctica, saber analitzar allò que faré servir, aquell mitjà, en aquest cas un material com podria aquell mitjà, què provoca en el nen, què li fa. Amb això he decidit portar un parell d'exemples de materials dels que tinc, que alguns potser ja els heu vist i prendreu paciència, però els altres no, per ajudar a pensar què provoquen. Veieu? Per exemple, a veure, tinc aquí una mica de garbuig de coses, però ja no ens en sortirem. Per exemple, aquest és el que heu dit, que sí que es veia des d'aquí. Em sembla que no sé si ho veurem, això, Ja m'ho direu si es veu o no es veu. Aquesta capsa, veieu, és una capsa que té una trampa. Això més val que ho veiem així. Veieu, això s'abaixa o s'apuja. Vale. Llavors, doncs, és una cosa per nens petits, molt petits, O sigui, 5, 6 anys. Posen aquí, obrim una mica la capsa, així, es veu? Sí. Sí.
I llavors els nens posen, per exemple, les pedretes que ells vulguin. Per exemple, jo aquí em poso 1, 2, 3, 4, 5. I aquí em poso 3. 1, 2, 3. Fan així, eh? I llavors fan així. És que ja han baixat totes, perquè com que allò baixava, eh? Ja han baixat totes, llavors obren... No, perdó, no obren, esclar, què et faig jo? Doncs, abans d'obrir, es diu, pensa quants creus que se n'han reunit, a veure si ho endevines. Clar, la gràcia està aquí. Ells, abans d'obrir, han de pensar quants se n'hauran reunit, saben perfectament que n'han posat 5 i 3. Bueno, què fa això? Què provoca això en el nen? Analitzem una mica. El que fa és provocar la imatge, li dona un coixí suficient perquè ell pugui pensar, pugui imaginar una cosa. El càlcul mental, jo recordo que l'Alexandre Galí, un gran pedagog d'aquí, de començaments del segle XX, doncs deia que el càlcul mental és una qüestió d'imaginació, de poder-nos imaginar. Si els nens no tenen una imatge real d'una cosa concreta, no una imatge d'un número escrit. En canvi, quan posem el càlcul fent servir a base de números escrits, doncs no hi ha aquesta imatge. En fi, hi ha altres materials en aquest sentit, com ara aquest. Veieu, aquest és un que va sorgir de la necessitat que els mestres sempre deien, a mi em deien moltes vegades, oh, càlcul mental, sí, però quan arribem a les fraccions és molt difícil, o sigui, per cicle mitjà, és molt difícil el càlcul mental. I sobretot si fem, per exemple, jo deia, bueno, hauríem de també ser capaços de dir, no solament quina és la quinta part de 30 i que els nens sàpiguen contestar, sinó dir quin és el número que la seva quinta part val 8, per exemple. Ui, això és molt difícil perquè, és clar, què passa? Aprofundint una mica amb això, resulta, o sigui, la feina didàctica que hem anat fent amb aquest tema del càlcul de fraccions, a partir d'aquest diuen una fracció i has de calcular el total, o sigui, plantejat a l'inversa, hem anat veient que el que passa és que no entenen ben bé la pregunta. Quin és el número que la seva quinta part és 8? No saben en realitat el que els vols dir, no s'ho imaginen. I ahí tornem a ser a la imatge. I això em va passar no fa gaire amb una mestra, amb un curset de mestres, fent un curset, no sé on, fora d'aquí a Catalunya, ja no me'n recordo on, doncs una mestra em diu, jo els havia dit això, i una mestra diu, és que no lo entiendo, no entiendo lo que me quieres decir, no lo entiendo. Dic, sí, mira, quin és el número? Jo et dic que una quinta part pel 8 i tu has de veure tot el número, però no acabava... Va anar molt bé la seva gran sinceritat perquè ens va permetre fer un pas endavant, no? I jo vaig dir, mira, aquí li vaig ensenyar diferents discos que representen parts d'una unitat a la qual figura que els nens estan acostumats amb aquesta manera de representar, no? De representar sisenes parts. Podria ser una altra manera, amb quadrilàters, amb quadrats... Bueno, tenim aquesta manera. Dic, tu quina part triaràs per fer això que t'he dit? T'he dit que la quinta part... Esclar, llavors, si això ho va entendre, va mirar... Diu, ah, la quinta part amb aquest. I va agafar aquest. Molt bé. Fixa't, què t'he dit? La quinta part és 8. Llavors, ella va posar. I a mesura que anava posant les pedres, li anava canviant la cara. Va fer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... I al moment que va acabar, diu, ah, ahora lo entiendo. Tú me pides todo el número. Això és una persona gran, eh? Veieu? Això és el simptomàtic, aquest clic que ha fet ella que diu, ah, ara t'entenc, tu em demanes tot el número. O sigui, el fet d'omplir una part li permet entendre de què va l'assumpte. Veieu? Això per mi són les coses importants del material. Bé, llavors es posa un mirall, veieu? Ho veieu? Es posa el mirall, ho veieu o no? I llavors es veu tot el número. Veus? Però esclar, el del mirall és més maco. Però el que desperta la imatge de quina és la qüestió pel nen és el primer. Aquí m'agrada perquè es distingeixen... Ara, el mirall també està bé, és maco, i dius, fixa't, jo això llavors ho aprofitaria per dir, si fins i tot un mirall ho pot fer, doncs la nostra ment també. Tu és com si tingués... Esclar, un mirall al fi al cap, que és una cosa que es pot trencar, que es pot comprar. El teu cap,
ho ha de poder fer encara millor que un mirall. És com si tinguéssim un mirall aquí dintre. Veieu? I això els nens també ho entenen. És un tipus de llenguatge que ho entenen molt bé. Bueno, doncs passem al punt 3 i deixem això dels materials. Però la idea és que hauríem d'analitzar a fons què és el que el material desperta en la ment del nen. O una possibilitat de fer una relació, o una possibilitat de generalitzar uns resultats que ja ha obtingut abans, o una possibilitat d'imaginar una cosa que no acaba d'entendre, o una possibilitat de comprendre millor l'estructura lògica d'una operació. Això és el que hem d'analitzar. I no agafar els materials perquè siguin macos, sinó perquè fan una cosa important. Molt bé, això ja està, aquest no ho faig. El punt 3, el tercer interrogant... Ah, això, perdoneu, això és que recordo que a mi m'agrada molt això per mostrar l'eficàcia dels materials, aquesta frase, una frase del disseny curricular de la LOCSE, que ja sé que ara la LOCSE ja no és actual, però a mi m'agradava aquesta frase i per tant la continuo citant, que diu que en el camí del concret de l'abstracte hi ha com a primer pas la manipulació. És a dir, l'acció sobre els objectes, ja que són les accions les que desencadenen el pensament. O sigui, veiem, no és el material el que desencadena el pensament, sinó l'acció que el nen farà amb aquell material. Bé. Un altre punt que volia comentar avui, n'hi ha 10, n'hi ha 10 en la primera part. Us ho dic perquè aneu acumulant paciència. Un altre punt són les diferents tècniques d'expressió. A vegades la gent de matemàtiques tenim tendència a pensar que això de l'expressió els toca en els de plàstica o en els de llengua. Hi ha diferents tipus d'art en general. I l'expressió és una cosa que ens toca a tots. I en matemàtiques, si no cultivem l'expressió, doncs no podem fer que les criatures en realitat aprenguin. Per aprendre és necessari saber expressar allò que has vist, allò que has descobert, o allò que has entès, o allò que has fet, com a mínim. I llavors hi ha diferents tipus d'expressió, oral, verbal, escrita, amb dibuix, amb esquemes, amb números. Jo he acumulat aquí uns exemples d'un treball amb els reglets. Jo m'imagino que vosaltres tots sabeu el que són els reglets, però avui, quan ho preparava, una companya m'ha dit: oh, i si algú... No tenen obligació de saber el que són els reglets, és clar, realment, és veritat. I llavors, doncs, n'he portat, per si de cas, n'he portat uns quants. Uns quants, sempre són una mica indòmits, els reglets. Bé, Llavors, he recollit unes expressions que van fer per escrit uns nens de Pontferrada, de la província de León, veieu, que... Vaig anar a fer reglets amb ells, vaig anar allà fa molts anys, de manera que ja fa bastant temps d'això, com deu fer uns 20 anys com a mínim. I jo em vaig guardar aquestes frases escrites perquè em van agradar molt. Diu: hoy hemos hecho multiplicaciones con las regletas poniendo una encima de otra como una multiplicación de verdad, pero con regletas. Això ho trobo molt bo. Com una multiplicació de veritat, o sigui que... Vam veure que en el fons, encara que ha de ser una cosa, en el fons, de veritat, era una multiplicació, no? Bé, un deia que havia fet 4 per 5, això, doncs, ja, pels que no l'haguessin vist, no m'ha sortit 4 per 5, doncs... Bé, doncs faré 4 per 3, perquè no n'he portat prou, segons sembla, no n'he portat prou. Faré 4 per 3. Veieu, els productes, es veu bé? Sempre els fem en forma de rectangle. Hi ha un nen que ho diu. Ei, què ha passat aquí ara? Ara veiem això. Ah, esclar. Sí. Veus? I això és el que... No, estàvem aquí. Diu, por ejemplo, si te daban 32, tenías que buscar un número que multiplicado te diera 32 y buscar barras hasta poner 32. O sigui, si li deien 32, havia de buscar 8 i posar un 8, un altre 8, un altre 8 i un altre 8, fins que li donava 32. O sigui, això és una imatge que li permet
comprendre això, no? Però ara el que parlava jo era de l'expressió. Com expressen les coses? Fixeu-se, fixeu-se. Aquestes primeres expressions són boníssimes, que els nens escriguin a la seva manera, tal com els hi raja en aquell moment. Hemos jugado con reglas, regletes per a fer productos. I aquí posa uns quants. Veieu aquest de sota? El 18 és igual que el 3x6, 18. 2x6, 12, és igual que 6x2, 12. O sigui, expliquen a la seva manera, d'una manera tan primitiva com sigui, eren com de 7 o 8 anys també, 8 o poder 9, 8 o 9 anys. Doncs a la seva manera. Aquesta altra, per exemple, són expressions també ben senzilles, 5x5, 25 és quadrado, esclar. I per què el 5x5 és quadrado? No sé, jo n'he portat poc, em creia que n'havia portat molts. Per què el 5x5 és quadrado? Doncs perquè posava 5 regletes del 5, si em posa 5, arriben a cobrir exactament un quadrat, és clar, perquè 5x5 és igual de llarg que d'ample, per tant és quadrat. Doncs diuen, és quadrado, enteneu? Vale. I així totes les coses que diuen, el 3x3 igual a 9 és quadrado, per què? Perquè jo veig que és quadrado. O sigui, aquesta, explicar simplement el que ells veuen, sense anar més enllà. Veieu aquesta, per exemple, li van dir que fes allò que havia sortit i va fer un quadrat de 5 d'aquesta manera, amb un 3, amb un 2, amb un altre 3, amb 2, i a sota van escriure tot això, espontàniament. Bé, doncs això, mentre no facin incorreccions, com per exemple dir 3 més 4 igual a 7, més 2 igual a 9, a continuació, aquesta típica que ja sabem que s'acostuma a fer, no? Doncs deixem que ells expressin d'una manera espontània. Això és expressar un treball que han fet amb regalets. Però també hi hauria, per exemple, expressar altres coses, no? Per exemple, amb un problema, dibuixar-lo, intentar dibuixar-lo, i llavors, sobretot, ells mateixos comencen a fer aquells primers gargots que són com uns primers símbols que ells s'inventen. Això és importantíssim. O sigui, l'expressió, jo el que vull dir, només el que vull dir amb això, és que l'expressió és elemental, indispensable. Si no ho expressen, en realitat, no ho acaben de fer seu. Bé, anem a un altre punt. L'objecte de les matemàtiques és únicament conceptual. Evidentment, les matemàtiques tenen molt de part conceptual, però és únicament conceptual o és també d'habilitats. Amb això, em sembla que aquí hi ha una... Veus? Poso una cita, després tornaré a la pregunta, del Paco Hernán. No sé si vosaltres havíeu conegut el Paco Hernán, era un professor de matemàtiques de magisteri a la Universitat de Saragossa, i que va escriure un article que a mi m'agrada moltíssim, que es diu, aquí ho poso, lo que he aprendido, el primer número de la revista Suma. Doncs el Paco Hernán explica en aquest article que un alumne que havia tingut ell a magisteri i que després doncs, va fer pedagogia, estava estudiant pedagogia, el va trobar un dia i li diu, mira, he de fer un treball de pedagogia sobre l'aprenentatge. Em podries dir la teva opinió? Em podries ajudar? Tu què en tens per aprendre? I ell diu, ah, noia, no ho sé, jo no sóc de pedagogia, jo sóc de matemàtiques. I diu, sí, sí, esclar, ja ho sé. Diu, però si t'has passat la vida ensenyant, bé, deus tenir alguna idea sobre què és aprendre. I ell va quedar una mica fumut amb aquesta pregunta, no? I diu, bueno, diu, torna demà que hi hauré pensat. I explica, diu, no vaig dormir tota la nit pensant, esclar, ja m'ha dit bé aquesta noia, si m'he passat la vida ensenyant, jo he de poder dir què és aprendre. I llavors, tot l'article va explicant, passi, passi, el que és aprendre, i doncs li agrada moltíssim. A mi ho vaig trobar fantàstic, perquè tot l'article és boníssim, jo us el recomano. Aquí he copiat aquesta frase. Diu, s'aprèn millor quan el que passa durant l'aprenentatge té més importància que les conseqüències de l'aprenentatge. Quan l'acció és més important que les conseqüències de l'acció. O sigui, això jo ho trobo molt maco. O sigui, no és que
aprenem per arribar a aquest resultat, per fer bé una pregunta, per contestar bé un problema, entre cometes, o per el que sigui, no. Sinó que allò que passa mentre aprenem, allò és l'important. I això que passa són que els nens, aprenent, van perfeccionant les habilitats matemàtiques, les seves habilitats. Per això això va lligat amb aquesta pregunta que deia que l'objecte de les matemàtiques, jo què deia, primer, quan a l'època de la LOCSE en dèiem continguts conceptuals i procedimentals, procediments. Us en recordeu, no? La dificultat que vam tenir tots per acostumar-nos a la paraula procediments. Bueno, ara que ja se'ns ha passat de moda la paraula procediments, ara parlem de competències. Jo dic, bueno, és que ens falten paraules o és que ens falta convenciment? A mi m'agradaria posar un clar això, perquè, veiem, si estem convençuts, tant se m'adona que ho diguem d'una manera com d'una altra. La qüestió és el fet. El que és important és el que els nens aprenen mentre fan allò, mentre van fent aquella acció, mentre fan l'aprenentatge, això que diu el Paco Hernán, allò que aprenen, o sigui, aprenen una habilitat. Després sortirà algun altre exemple d'investigar i és això. Amb el reglaig mateix, no, el més important no és poder justificar el quadrat de la suma de dos números, que és molt maco i que es veu molt bé. Però el més important és que els nens amb aquest material investiguin, perquè quan comencen a buscar coses estan aprenent l'art d'investigar. I això és el més important de tot, més que el resultat del que deduiran en aquell moment. Enteneu? Bueno, això doncs és un altre punt. Un altre punt és els errors. Si són molt greus els errors de matemàtiques que fan les nostres criatures, perquè, esclar, també passa que a vegades li donem una importància als errors. Oh, és que ho ha fet malament. Jo dic això i sempre ho fa malament. Torno a citar el Paco Hernán amb una frase que també m'agrada molt. Mentre que se dice, aquesta l'he de dir en castellà perquè en castellà és més dura que en català, mentre que se dice sufrir un accidente, és curioso que se diga cometer un error. En un alarmante paralelismo con la expresión cometer un delito. Això és boníssim, és veritat. Cometer un error. Què vol dir cometer un error? I encara diu més coses. Encara diu més coses. Jo tenia una carpeta. Jo començo a sobre un poc les coses. No el sento amb això. Bueno. Bueno. Ja no la trobo. Una carpeta que tenia l'article del Paco Hernán. I diu... Diu, bueno, diu, si un nen, me'n recordo ben bé, diu, si un nen ens diu que 7 al quadrat són 14, diu ell, posa aquest exemple, diu, home, esclar que no és veritat, diu, però per nosaltres hauria de ser més aviat una mostra, un símptoma de que coneix alguna cosa, com a mínim coneix que 2 per 7, 14, i llavors es pensa que això del quadrat vol dir com 7 i 7, i bueno, tenim una part important a rectificar, però primer és un símptoma de que sap alguna cosa. I a més, a partir d'aquest equivoc dels errors, és quan referem la qüestió. Un gran pedagog, com era Celestin Freinet, també de començaments del segle XX, deia també una frase molt maca que diu l'error no és una manera d'aprendre, l'error i la correcció de l'error és la manera d'aprendre. La manera d'aprendre normal. O sigui, nosaltres hem d'aprendre molt dels errors dels nens i quan nosaltres ens equivoquem també aprenem i més val que ens equivoquem davant dels nens, com em deia un dia la Carme, i és veritat, i que ens puguem dir, doncs, ai, mira, doncs a veure com és això, tornem-ho a pensar. I, bueno, això és aprendre de debò. El que més són trons. El que més és anar seguint un programa, que és una altra qüestió. Bé, després... Parlant dels errors, jo em volia entretenir un moment amb una cosa que jo ara tinc la banya posada en aquest forat, en aquest moment, que jo en dic els errors consolidats. Jo estic convençuda que a primària, sobretot, ensenyem de la manera que en general s'ensenyen les matemàtiques a casa nostra, doncs els nens van consolidant uns errors determinats. N'he posat aquí algun exemple. Per exemple, restar és treure. Dividir és repartir. Dividir és... Bueno, esclar,
En certa manera sí, que quan comencem la divisió potser posem l'exemple de que repartim i repartirem, però dividir és repartir, només és repartir, dividir. Molt bé, quan arribi el dia, com he posat aquí, que hagin de dividir 12 entre 0,5 i els hi surti 24, no sé el que han repartit. Ho trobo molt difícil. Se'ls ha de fer un ús aquí dintre, per força, no? Perquè, és clar, si dividir és repartir, ara que jo faig decimals, ara resulta que em surt 24. I doncs, què he repartit jo? No he repartit res, no? Esclar, dividir, el repartir és una bona aplicació de la divisió treballant amb nombres enters, o naturals, però no, però fora d'aquí ja s'ha acabat el broc i el de repartir. Doncs, què hem de dir? Jo no vull dir que no es pugui ensenyar la divisió començant per repartir, com un exemple, però el mestre ho ha de tenir aquí, que amb allò no s'acaba la divisió, que amb allò no s'acaba tot. I el mestre ha de saber que, en el fons, la divisió només és buscar un número. Per què és 24? Perquè és l'únic número que, multiplicat per 0,5, dona 12. Estem buscant un número que, multiplicat per aquest, em doni aquest. I restar igual. Restar és buscar un número que, multiplicat per aquest, em doni aquest. Perquè, si no, el primer dia que restaran números negatius, també es poden morir del susto. Enteneu? Bueno, això és un error d'aquests implícits, d'aquests errors que no es diuen. No hi ha cap mestre del món que li digui repartir, quan divideixes en decimals també reparteixes, perquè això no es diu. No. Però és un error implícit, que ja ho sabem que hi és. Doncs, bueno, per què no podem tenir un compte des del que comencen a dividir i dir, dividir és repartir, perquè, és clar, busquem un número que multiplicat per aquest et doni aquest. Això sempre, quan treballem amb els regalets, quan treballem amb bàbex o amb el que sigui, busquem un número que multiplicat per aquest et doni aquest. O sigui, fer les coses d'una manera ja pensant que això és un dels punts calents de l'ensenyament del càlcul a primària. Un altre d'aquests punts calents és quin és més gran, 2,01 o bé 1,9786. Això no cal que us ho digui, tots els que heu tingut nens de 10 i 11 anys o una mica més, fins i tot a vegades, doncs et diuen que és més gran l'1,978, perquè és clar, entre el 9 i el 7 i el 8 i tantes xifres, doncs fa un efecte de més gran. Bé. On està l'error implícit? L'error implícit està en pensar que els decimals, fet i debatut, al final, funcionen com els enters. Són uns números més o menys iguals, perquè van de 10 en 10, també van de 10 en 10, fins i tot hi ha nens que diuen, ah, sí, això ja ho sabem, esclar, van de 10 en 10. Esclar, com tal que jo vigili la coma a l'hora de fer una suma o de fer una multiplicació, vigili allò de les comes, però a més són iguals. I això no és veritat. Els decimals són uns números d'una naturalesa, els números racionals són d'una naturalesa molt diferent dels números enters. I això ho hem de tenir en compte des del principi. No és que els hi haguem d'explicar coses massa difícils per ells, no, però ho hem de tenir en compte. Hem de dir, cuidado, que són diferents, podries enganyar i et semblaria, cuidado, que això és una cosa que s'ha de pensar bé, perquè enganya. Això se'ls hi pot dir als nens. Ja preveure-ho, això, perquè hi ha molts nens, el mateix que passa amb els angles, quan tots, la majoria dels nens es pensen que allargant els costats l'angle es fa més gran. Home, esclar, és natural que s'ho pensin, és molt natural. Sempre els hi presentem els angles dibuixats, no? Escrits en un llibre de text, en una fitxa de treball, tal. Dibuixats. Com si fossin una figura, que la dibuixem. Com si fos un rectangle, el que passa que no està acabat per aquesta banda, però això no té importància. Llavors, ells ho veuen així. Llavors, esclar, amb una figura, quan ocupa més lloc, solem dir que és més gran, quan ocupa més superfície. Doncs ells veuen una figura que ocupa més. Doncs, esclar, diuen que és més gran. És que voleu alguna cosa més lògic. Això és lògic. Doncs aquests errors que són lògics que els tinguin i que sabem que tots els nens els tenen, jo l'únic que trobo de mal és que es creen cap allà als 9-10 anys, que és quan comencen aquests aprenentatges, i van durant, a 9 anys, a 10 anys, a 11, a 12, i a 13 encara estan així. Guaita, 5 anys són molt a la vida d'un nen. I això és el que jo en dic consolidats. Són errors que s'han consolidat durant 4 o 5 anys. I això penso que hauríem de saber-los preveure. Per exemple, jo
també els nens pensen, jo ja sabré dominar les mesures quan sàpiga convertir unitats, quan passi de quilòmetres a centímetres sense equivocar-me, ja ho sabré tot. I és clar, resulta que potser no saben ni agafar la cinta mètrica i posar el 0 al començament, perquè hi posen l'1 al començament del que volen medir, per exemple. Perquè és clar, no és això la mesura. I això de què ve? De la manera com es treballa la mesura, a partir de números escrits i de canvis d'unitats, i no a partir de mesurar, que vol dir agafar les coses i prendre la mida. Bé, anem més endavant. Aquí és un exemple d'uns que estan intentant introduir la noció d'angle, uns mestres. Veieu, aquest que està al començament, com es diu aquest, el Jordi? El Jordi, doncs, que està al començament, no es mou. I tenen una barra rígida, un bastó com deu ser d'una fregona o d'una cosa així, un bastó rígid. I l'agafen entre tots. I ara aniran girant així. I llavors ens mouran, que girar, que és que en comptes de mirar aquella paret, ara ja miro aquesta, ara jo ja miro cap aquí, ara ja miro cap aquí, a mesura que vaig girant, vaig canviant les coses que veig davant meu, tots hauran girat igual, tant els que estaven més lluny com els que estaven més a prop. Bueno, això és una manera que se'ls va acudint a aquest grup de fer-ho per preveure això de l'angle, que no es pensin que si dura més, si el pal fos més llarg, giraríem més. No. Tots girem igualment, sí, que és el que està fixa en un lloc que també haurà d'anar girant per poder manar el pal. Teneu? Però no es bellugarà gens, però girarà també. Clar. Bé, un altre punt és que a vegades ens desanimem, nosaltres els que fem formació de mestres ens desanimem, jo almenys a vegades em desanimo, perquè penso, noi, però és que no millora, és que els mestres no, això no millora. I, bueno, i no aconseguim que millori la pràctica. I llavors, doncs, jo penso que què podem fer? Què podem fer? Podem fer, doncs, cuidar-nos de queixar-nos, de discutir amb els Joaquim Núñez i companyia aquí presents, que hauríem de tenir més hores per les matemàtiques, o podríem inventar currículums nous, o podríem... I tot això potser també es pot fer, però això després tornarà a sortir quan parlem de cara als mestres. Però jo penso que abans que tot això, i primordialment, hauríem de fer aquestes altres coses. Revisar la nostra idea sobre l'educació matemàtica, si és ben bé exacta o l'hauríem d'anar millorant. Revisar la nostra... intentar conèixer com fan el camí els nens, revisar com fan el camí per aprendre i a veure si no ens hem descuidat algunes coses, interessar més els mestres, conèixer els mestres més de prop, apropar-nos més a la seva situació, en fi, una sèrie de coses que cadascú ha d'anar trobant, però vull dir que hi ha moltes coses que podem fer mentre les coses de Palacio van despacio, mentre les coses de tipus estructural també han d'anar canviant, evidentment. Després, estem prou convençuts que els nens i nenes són capaços d'aprendre. Jo, de vegades, parlant amb gent dels que ens dediquem a això, penso que creiem poc en que els nens són capaços d'aprendre. Perquè, escolta, sembla que els nens avui dia estan dispersos, avui dia no sé què passa, avui dia els pares els mimen massa, avui dia... Bueno, ja ho sabem tots, aquestes coses d'avui dia, avui dia, avui dia. Però els nens són capaços d'aprendre o no? Jo crec que els nens capten les nostres actituds, no el que diem, no, el que sentim. Ells ho capten, ens coneixen molt bé. I si nosaltres, en el fons, no estem convençuts que aquelles criatures són capaços d'aprendre, no aprenen, perquè capten la nostra desconfiança, la nostra falta de fe en ells. Per exemple, aquí em sembla que també hi ha una cita del Paco Hernán, també, que diu: tots tenim, quan som petits, una passió per saber, tots tenim. O sigui, igual que l'hem tinguda nosaltres, també la tenen els nens d'avui. Una passió per saber, per preguntar, per aprendre. Alguns tenen sort i la mantenen durant tota la seva vida. Altres, molts altres, la veuen obstaculitzada. O sigui, han tingut un obstacle
per impedir desenvolupar aquesta passió. Però, en qualsevol cas, sempre perviu a dintre, amagada. Sempre està a l'espera de que la despertem. Jo penso que la part més important de la nostra tasca de formadors té dues etapes. Primera, procurar no ser un obstacle per aquesta passió dels nens i nenes de descobrir. Això ja és importantíssim. Però la segona part és quan la trobem que està tapada, que està oculta, que ja s'han retirat, que ja s'ha pensit, mirar de ressuscitar-la. I això per mi és pura i simplement la nostra responsabilitat professional. Veus? De la qual ara volia parlar. La responsabilitat professional és buscar sempre què és el que nosaltres som responsables de fer com a formadors de la mainada. És buscar una manera d'arribar-hi, trobar, anar aprofundint en quin és el pensament dels nens, analitzar el que li convé a cadascú. Si alguna vegada se'ns ha fet massa pesat, potser ho hem oblidat, però és culpa nostra. O bé és culpa de la societat, o bé és culpa del sistema. Sempre busquem donar la culpa als altres. Jo crec que és una mica culpa de tots, evidentment. Hi ha moltes culpes barrejades, però ara la que podem analitzar és la nostra. No? És fàcil enganyar-nos, però de tota manera, encara que ens enganyéssim, això no arreglaria res. I finalment, jo no sé com arribo finalment, perquè aquí tenia una cosa... Bueno, i finalment, penso que tenim clar que la mainada del nostre país té dret a una bona formació matemàtica. Ho tenim prou clar, això. Perquè, és clar, si això ho tenim clar, vol dir que hi hem de posar el coll. Hi hem de posar el coll. Jo penso que això és un dret, que és un dret que jo no he vist que el defensin els sindicats, però és un dret dels nens i nenes. Hi ha una convenció internacional de Ginebra de l'any 1989, me sembla que és, dels drets de l'infant, que diu els qui decideixen sobre coses que afecten els nens i nenes han de mirar sempre, no de vegades, no, ni sovint, sempre, i per damunt de tot, allò que sigui millor per ells. Jo subratllo el per damunt de tot, aquest subratllat és meu, La Convenció de Ginebra ho diu tot seguit. Això vol dir, això és una cosa que se la poden apuntar tant els que tenen més tendència a treballar en política educativa com els que estem dia a dia treballant-nos contra les pedretes del material, m'enteneu? Per tots. Aquí també tinc una cita, en aquest cas de la nostra companya Carme Alemany, que està aquí, que alguns mestres, dic sortosament, ho tenen molt clar això, com ella que ha escrit això, intentant explicar què són això que diu, veieu, la frase diu, tenen dret, han de mirar sempre per damunt de tot allò que sigui millor pels nens. Doncs un comentari que va fer la Carme en un article de la revista Ep Mestre, vaja, del fulletó Ep Mestre de Rosa Sensat, que us el recomano, que cada mes surt un apartat que diu Estimada Primària, que escrivim un grup de gent d'allà. Doncs, intentant trobar què és això que és millor pels nens, una de les coses que troba, diu, és millor pels nens i nenes que els adults creguin en les seves possibilitats i respectin les seves aportacions. I això és molt important, és el que deia abans. Si no hi creiem, els nens no aprendran. Aquesta segona part, he pensat això, quan em van demanar de dir aquelles coses que tu creus que són bàsiques i importants, he pensat això amb els mestres, perquè tots sabem que, bueno, que avui dia hi ha un estat bastant gran d'inseguretat, d'angoixa entre els mestres que ens volten. Els mestres se senten perduts, molt se senten angoixats, i això penso que a tots ens preocupa, no? Jo no la sé, cap solució, no. És una cosa molt complexa, que ve de moltes bandes alhora. Però aquí voldria comentar algunes coses, no? Ho he fet d'una altra manera. Això són nens que estan treballant. A dalt poso la situació. I a baix, en contraposició amb aquesta situació, poso un punt, com numerats de l'1 al 10, com un decàleg. Això ho he fet per l'Antònio Guanell, perquè té molta afició als decàlegs. I jo, com que ho sé, doncs, li faré un decàleg. Li dedico, vaja. Doncs,
Veus? Diu, tota la societat sembla pensar que el contingut... Això són diferents punts que ens influeixen a tots els mestres. Jo penso que tota la societat sembla pensar que el contingut de les matemàtiques és un bloc, ja fet, una vegada per sempre. Les matemàtiques són així, ja en feien els grecs, i són així, i que consisteixen bàsicament en fer operacions escrites. Això és el que la societat sembla que pensi, no? Bueno, jo penso que, en canvi, hi ha molts canvis, no? Estem assumint en el nostre món actual molts canvis. Les matemàtiques també van canviant, van veient coses noves, anem aprofundint punts, no solament en matemàtiques, en didàctica de les matemàtiques, anem buscant i anem descobrint moltes coses, gràcies a Déu, no? I penso que els mestres, una primera necessitat que té tot mestre és conèixer la naturalesa d'allò que ensenya. Ha de conèixer la naturalesa del que vol ensenyar. I per tant, permeteu-me, els mestres que esteu aquí, no us ho prengueu gens malament, però jo penso que dins d'això els mestres haurien de saber més matemàtiques, per ensenyar bé les matemàtiques. Això em sembla elemental. Però a més, periòdicament, de tant en tant, ens hem de replantejar quina és la naturalesa d'allò que ensenyem. També no ho tenim, ja ha sabut per sempre. El món és canviant i ens ho hem d'anar replantejant de tant en tant. El segon punt és que forma part de la naturalesa de les matemàtiques, està present en tot el progrés del món, com dèiem al començament. Està present en l'art, en la música, no cal dir, en tota la ciència, i per tant la matemàtica convindria que les escoles anéssim aprenent de fer-la lligada amb tota la ciència, però sempre sense perdre de vista quins són els conceptes i habilitats típicament matemàtics. Després, un altre punt seria que hi ha una mentalitat generalitzada entre els adults de que el pensament del nen avança de forma lineal. Almenys jo ho noto molt amb els mestres que tracto. Ara ja hem fet això, tu creus? Diu una vegada, tu creus que puc fer tal cosa si no he fet primer això? Home, és que això ho tenia programat abans. Bueno, i què? Què passa? Tu penses que els nens són així una mica obtusos i tan programats? Doncs no. Resulta que els últims avenços del coneixement del cervell humà van mostrant cada vegada, jo ho he sentit a dir això, m'ho he cregut, suposo que és veritat, que el pensament humà progressa no de forma lineal, sinó en forma de xarxa. No? De xarxa. Uns coneixements enllacen amb uns altres. I quan una cosa va com una xarxa, no és lineal, sinó que és en xarxa. I llavors tu arribes allà per aquí o pots arribar-hi fent una altra volta més llarga per allà. O pots... I no sabem cada nen com hi... I per molt que ens hi escarrassem, no sabem cada nen com hi arriba. De manera que no hem de tenir, no sé, treure del cap dels mestres que el progrés, que l'aprenentatge és lineal. No, no, no és lineal, és en forma de xarxa. Un altre punt és que... Malgrat que avui dia hi ha molts canvis i tot això, el fonamental, una cosa fonamental de l'ensenyament que subsisteix igual que abans, és que només s'aprèn allò que es descobreix. Això, vaja, és la primera frase aquella que he posat de Galileo Galilei, per encapçalar la conferència, perquè això és evident. Però... I per això és molt important que els nens investiguin. Us voldria posar una mostra, ja que abans he ensenyat una mica, només pel forro, els reglets, una mostra d'uns nens que investiguen. Aquests nens són d'una escola d'Agullana, en la qual jo hi anava sovint, ja fa anys per això d'això, en vida encara no hi era, encara estava fent de nen, a lo millor. I un dia vaig anar i dic al mestre... Dic, i on són els de cicle mitjà? Diu, estan allà a la classe treballant amb els reglets. Dic, ells tots sols? Diu, sí, si vols vés a mirar-los. Jo vaig pensar, carai, aquest ho diu que estan treballant amb els reglets, però 10 o 12 nens de 10 anys ja m'agradarà veure, potser estan jugant a futbol. O sigui, jo vaig anar desconfiada. Arribo i obro la porta molt a poc i estaven tots voltant una taula llarga com ara aquesta, però engrescadíssims d'això i l'un amb l'altre i parlant i discutint i amb la calculadora, realment. I llavors ja vaig obrir la porta descaradament. Dic, hola, bon dia. Em coneixien, els nens. Hola, bon dia. Diu, hola. Diu, però no ens destorbis,
perquè estem investigant. Esclar, vaig quedar bastant impactada, francament. Els nens tenen consciència que investiguen. Per què? Perquè el mestre els dona sempre, els donava sempre un cartró, més o menys d'aquesta mida, veieu? Un cartró així, que deia, investigueu què passa si tinc una suma, per exemple, i cada sumant, cada un dels sumants, el faig doble. Què li passa en el resultat? I, esclar, ells ho feien i veien que el resultat doncs, també es feia doble. Doncs molt bé, i ho escrivien. I d'això en tenien molts. Però aquell dia havien topat amb una cosa que no els satisfeia. Perquè deia, el mestre deia, investigueu què passa si tinc un... Com era això? Aviam. Si tinc dos números i de cada número faig el quadrat. A veure si és el millor, si és el mateix. Primer sumar-los i després fer el quadrat, o primer fer el quadrat i després sumar-los. Ui, això era molt difícil. I ells ho havien fet. Intentarem fer-ho. Per exemple, aquest número, que no són aquests que estan dibuixats aquí, però vaja. I aquest... No, no, no em surt bé, no, no em surt bé. Ja em sortirà bé, ja. Espereu. Tinc una mica de paciència. Allà. Aquest número, que és 4, i aquest, que és 6. O sigui, tenim un 6 i un 4. I ells havien fet el quadrat. Esclar, ara no tinc el quadrat de 6. Clar, ja em semblava a mi que em podia passar això. Veus? Encara n'hem portat pocs, eh? Bueno, farem 5. Havien fet el quadrat de 4 i el quadrat de 5. I havien de mirar si aquests dos quadrats junts feien el quadrat de 9. I es veu que no fa el quadrat de 9. No fa el quadrat. I ells estaven desesperats. Diu, és que no ens surt. No ens surt. I doncs, per què no us surt? Perquè amb la multiplicació anava molt bé i sortia. Però ara amb això dels quadrats no ens surt. Bé, però què diu el mestre? Diu que ha de sortir igual. Van tornar a llegir. Diu, no. Diu, mireu a veure què passa. Dic, doncs ja heu mirat a veure què passa. Però ells ho havien fet amb aquells números, amb altres números, amb números molt grans. Diu, ho hem mirat amb números molt grans, perquè hem dit, vés a saber si amb els números molt grans la cosa canvia. Amb 3.400, no sé què, i sumant amb calculadora, com que tenien calculadores, ho feien, diu, i tampoc, no surt mai. Diu, doncs, escriviu que no surt mai. I d'aquest escriure que no surt mai va sortir aquesta pàgina. D'aquell dia va sortir aquesta pàgina. Que després, junt amb altres pàgines, n'han fet com un petit llibre, veieu que l'hem fotocopiada, que està, res, amb espiral, però ells en tenen un exemplar, perquè és el seu llibre del que ells van investigar tot el curs. Això és l'important. Ells van aprendre a investigar. I veieu aquí, doncs, 9 al quadrat no és igual que 5 al quadrat més 4 al quadrat. Eren de cicle mitjà. D'aquí no passen. Si fossin d'ESO, arribarien a descobrir la fórmula. M'enteneu? Bueno, doncs això és, diguéssim, el valor d'investigar. Fas màgia, tu, eh? Bueno, això que deia jo al començament, que tot això que jo dic no són idees noves, els grans pedagogs ens les han dites, no? La Maria Montessori a mi m'agrada molt perquè era una dona molt interessant, també com a dona, em sento feminista quan parlo de la Maria Montessori, i llavors doncs, deia això, no? Que cada nen té el seu ritme, té el seu procés i la seva manera personal d'avançar. Però això sí, tots tenen l'afant de créixer, i per això el més important és que investiguin, perquè si ells no investiguen i no descobreixen, investigar, que vull dir buscar i descobrir alguna cosa, no? Si ells no descobreixen, en realitat no avancen. En realitat, amagatzemen algunes coses a la memòria, suposant que de memòria estiguin bé, però la cosa no passa d'aquí. Bé, el número 5, vivim una societat que valora i busca un mínim esforç. I, en canvi, els pares també, d'altra banda, avui dia, es queixen que a les escoles els hem de demanar esforç. Com quedem? Com quedem? Hem de fomentar l'esforç o no hem de fomentar l'esforç? Altra vegada el Paco Hernán ens dona una bona resposta que diu que perquè alguna cosa mereixi l'esforç d'aprendre ha d'estar a la frontera de les meves possibilitats. Perquè jo aprengui és una cosa que ha d'estar a la frontera. Ni massa difícil ni massa fàcil.
Però hem d'exigir l'esforç. Jo el que vull dir amb aquesta frase no gaire ben aconseguida del final, el número 5, és que el fet de que estem vivint amb la societat en general nostra ara no valora precisament l'esforç, sinó hem de comprar les sabates que són més còmodes, evidentment hem d'anar molt còmodes en el tren a tot arreu, bé, també deu ser veritat, en certa manera, però nosaltres no podem abdicar d'exigir esforç als nostres alumnes i que la falta d'esforç de la nostra societat, jo proposo que ens la prenguem com una exigència, com una exigència més per nosaltres i no com una excusa, que de vegades ens la prenem com una excusa. Després, que els mestres també es troben amb aquella mateixa pregunta que abans he fet per nosaltres mateixos, de que quan els alumnes no ens responen, què puc fer? Si puc canviar, i que hauríem de fer passar la idea de que el primer que podem canviar, segur, som alguna cosa nostra. Nosaltres som amos de canviar el que vulguem. Les altres coses que venen de fora no és segur que les puguem canviar. I, sobretot, que els mestres hauríem d'aprendre de treballar sense enyorar situacions que no tenim. Tenim la situació que tenim. I, mira, tampoc és tan dolenta com això. Havíem estat molts anys de dictadura que la teníem molt pitjor. Vaja, jo me'n recordo perfectament. Però, esclar, com que els joves d'avui dia no ho van viure allò, doncs ara, bueno, no sé, tenim el que tenim. I amb el que tenim procurem de treure-li el màxim de rendiment possible. Després, això no vol dir que no hi hagi gent que hagi de treballar a nivells de canviar i millorar les estructures d'ensenyament, naturalment. Però és que... Bueno, aquí és una cosa que a mi també em preocupa dels mestres, que de vegades em diuen que esclar, com que està manat, la resta portant-ne, la famosa pugna de la resta portant-ne, a segon. Bueno, jo ara encara no em sé bé el nou disseny curricular, ja em disculpareu. Però el que teníem fins ara no ho deia que la resta portant-ne s'hagués de fer segon. No ho va dir mai la LOCSE. Deia... per llei, com a llei, deia el que s'havia de saber a final de primària. Doncs jo, sempre que els hi preguntaven els mestres, deien, sí, sí, està manat fer-lo segon. Bueno, què vol dir està manat? Que els mestres haurien de prendre's la molèstia de saber el que està manat i el que està aconsellat, i el que no està ni manat ni aconsellat. I llavors d'actuar com ells creien en la seva consciència. Perquè no està manat. Hi ha coses que no estan manades, però com que s'ho imaginen, jo no he trobat mai, en tota la meva vida, que ja comença a ser llarga, no he trobat un mestre que em digués que ensenyava la resta portant-ne a segon, que n'he trobat molts que l'ensenyaven a segon, a mils, desgraciadament, que ensenyava la resta portant-ne a segon perquè creia que d'aquella manera era millor per les criatures. Això no ho he trobat mai. Mai ningú m'ha dit, jo ho faig a segon perquè penso que així és millor. Jo li he dit, mira, jo no comparteixo la teva opinió, però t'ho respecto molt. Ah, però no, jo ho faig a segon perquè està manat. Caram, i no estava manat. O sigui, també ens fem masses cocos, no? Creiem que ens han manat... Bueno, escolta, entarem-nos del que està manat i després fem el que... Perquè, a veure, els drets naturals del nen, aquell que dèiem abans que el nen té dret a aprendre... Aquest sí que està manat per la llei natural, que és millor que la llei de la Generalitat, probablement. Bueno, després... Bueno, això ve a ser el mateix d'abans, no cal insistir-hi. Bueno, però aquí em refereixo més a la por que tenen molts mestres, als pares, a la societat, no hi ha les lleis, sinó als pares. Sí, però què diran? Bueno, tu prepara't bé. Estudia, pensa bé el que vols fer i per què ho vols fer. I si ho tens clar, atreveix-te a discutir amb tothom. No pot ser aquesta falta de seguretat. Aquesta falta de seguretat que el mestre tremola a vegades, perquè els pares què diran, i ves els altres i els meus companys què diran, i el director de l'escola què dirà i l'altre què dirà. Bé, d'aquesta manera no es pot anar enlloc, no es pot avançar. Jo penso que, no sé com, però s'hauria de donar una injecció de seguretat. I després pensar que l'educació matemàtica és un art. És un art. Veieu, jo això no sé com explicar-ho,
però és un art perquè intervé la creativitat, la inventiva, tot. I llavors he agafat una frase que m'agrada molt d'un pròleg que va escriure la Marta Mata, que diu, és un pròleg d'un llibre escrit en castellà de la Nueva Cultura de Madrid, i diu, el caràcter d'art de creació que té l'acció educativa, parlava de que fa falta no solament això, sinó també ponderava la necessitat, la necessària capacitat de trencar amb els prejudicis, de echar mano de la comprensió més arriesgada i de la imaginació més creativa. Això ho trobo preciós, per part dels que exerceixen l'art d'educar. O sigui, això és com un art, el mateix que fa un artista que sap unes tècniques, és clar que sap unes tècniques, però aquestes tècniques les fa servir per crear, no per obeir simplement les lleis que diuen, sinó per crear. I en aquest sentit l'educació l'hem d'agafar com un art. I finalment diu que una situació de fet també és que tenim masses mestres a casa nostra que no són feliços quan ensenyen matemàtiques. No estan contents, els hi pesa, perquè noten que les criatures els hi pesa, que això és difícil, que... Clar, llavors, tot el que hem dit fins ara jo voldria que servís per alleugir aquest pes, alleugerir, no? Perquè, doncs, que sàpiguen que se sentin més segurs i que siguin feliços fent matemàtiques. Si no són feliços, no d'això, eh? Veus? També dèiem això, que també dèiem a Rosa Sensat, que és millor pels nens i nenes tenir un mestre o una mestra il·lusionat, que li vingui de gust aprendre conjuntament amb ells, que senti l'emoció i que provoquen les descobertes, una altra cita de la Carme. Veieu? Clar, si no és així, difícilment podrem anar endavant. Hem de descobrir què és el que ens falta, o sigui, voler aprendre el que encara no sabem, voler anar endavant, voler nosaltres mateixos millorar cada dia, i després hem de ser feliços junt amb els nens i nenes. I no donar-nos mai per vençuts. Com a conclusió, faig meves aquestes frases que no dic d'on són perquè no sé d'on les he llegit, ja no me'n recordo, que diu que la veritable victòria, perquè això és com una batalla que fem tots plegats, aquesta d'ensenyament de les matemàtiques, no? Doncs la veritable victòria de qui és? Del que sap perdre petites batalles sense desanimar-se, dels que no deixen de treballar mentre saben que d'altres els necessiten, dels que saben que la seva lluita només és contra alguna injustícia, no és contra cap persona. I després la derrota és dels que no saben, dels que no la saben reconèixer, la derrota, dels que deixen de lluitar pensant que així se sentiran millor, dels que pensen que per arreglar el país n'hi ha prou amb arreglar les lleis, i si és necessari, però no n'hi ha prou. I tot això, doncs, de que tot això conjunt, per despedir-me, voldria dir-ho amb unes paraules de Miquel Martí Pol, que ja em perdonareu, però jo sóc així, m'agraden les poesies. I per animar-nos a tots, per convidar-nos a tots, a no ser d'aquests de la derrota, sinó de la victòria. Suprimeixo algunes línies entremig, no la llegeixo tota, però gairebé tota. És una poesia que es diu ara mateix, que segurament coneixeu, que es diu, ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven traumatucs insignis no s'ha complert i els anys passen de pressa. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho i assentar els peus a terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules. De res no ens val l'enyor o la complanta ni el toc de displicent melanconia. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara, que tot està per fer i tot és possible. Bé, ha estat una mica rotllo, però mira, ara és l'hora de les preguntes. Em sembla molt bé que anem a buscar el que el nen és capaç de treure al seu ritme, però què ens passa amb les notes? I això sobretot passa a secundària, perquè a primària no passa tant. No.
però què passa amb les notes? Avui teníem una reunió d'avaluació i jo tinc 3 nanos que estan repetint curs. Li hem tornat a donar el mateix que li donaven l'any passat a totes les assignatures, no només a matemàtiques. I és obligació posar notes, és obligació. És obligatori posar notes. I aquests nanos... No estàs segura? Podria no posar-les? I jo? No em deixen, no em deixen. No, jo no hi entenc de l'ESO. Jo no he treballat mai a l'ESO, però abans, els de l'ESO, total, tenen l'edat que abans tenien els nostres, de 6è, 7è i 8è. I no teníem obligació de posar notes. Si abans, a l'època d'en Franco, ja no en teníem, jo m'estranyo una mica que ara tingueu tanta obligació de posar notes a 12 anys, a 13 anys, però no ho sé, t'ho pregunto. Tenim aviam, jo no sé si és obligatori o no, no m'he parat a estudiar. Doncs, jo no en parlo fins que no ho sapiguem. No, però pel que diu l'equip directiu del meu centre, sí, quan a vegades diem, jo a aquest no li poso nota. Home, amb la resta del centre sempre t'hi pots barallar. Sí. Ai, és que començo ja a estar cansada. Ah, això és una cosa. Començo ja a estar cansada perquè ja estic a punt de jubilar-me també. Però sí que és cert que a primària jo no tenia cap dificultat. Si un nen avançava al seu ritme, doncs jo considerava, i encara que pels pares o per alguna gent no vol dir res progressar adequadament, doncs per mi progressava adequadament. Però ara estem a l'ESO i a l'ESO hem de posar notes. I els nens aquests que repeteixen curs... Què? Jo això no hi entenc. A la primària també les poseu? No hi entenc. Jo d'això no en sé. Bueno, què fem? Doncs estem fent fracassar el nen. És el que volia arribar. Però si tu estàs fent fracassar el nen, si tu dius espontàniament estem fent fracassar el nen, bueno, o plegues de fer de mestre, o et baralles amb la resta del centre, o si creus que el nen això de les notes li va malament, doncs et plantes i dius, no ho faig. Home, sigues una mica heroïna. És que no arribo tant. No arribo tant. Però no pot ser dir tranquil·lament. Jo tinc la consciència, o sigui, la meva consciència no està tranquil·la. Clar que no està tranquil·la, però així és com quan tenia 30 anys em barallava amb qui fos, ara ja arriba un moment que ja no tinc ganes de barallar-me. Mira, però doncs jo encara m'agrada barallar-me. Esta es una pregunta entre paréntesis, que es una pregunta o una consideración entre paréntesis, y que todas las reglas generales necesitan la excepción que confirma la regla. Has dicho muy bien que el niño progresa en xarxa, pero yo tengo una experiencia personal que rompe esa regla, y eres tú, porque tú estás progresando en línea recta como un Sputnik. Hace 60 años que te conocí, en el punto cero. Hombre, y ahora estás en el infinito. Y me alegro muchísimo de haberte oído y ver lo que has hecho de una preparación tan científica y de una con una exposición tan clara que yo solo deseo ser maestra para venir a tus jornadas. Te felicito. Gracias. Bé, en Pep Lluís, de Ciutat de Mallorca, de Palma, ens pregunta que hi ha, bueno, ens diu, vaja, que hi ha mestres especialistes de moltíssimes coses. I també doncs, diu què? Que hi ha mestres especialistes en moltes coses. I diu que també s'hi hauria d'haver de matemàtiques i també es preocupa de com millorar la formació inicial dels mestres. La formació inicial és molt difícil, és molt difícil. Penso que... perquè està molt barrejada també amb les pràctiques que van a fer a les escoles. I llavors no hi ha un acord moltes vegades mínim entre el que fem a la universitat i el que fan a les pràctiques, i al revés, tant pot ser que les pràctiques vegin bones coses i a la universitat els expliquem o els intentem ensenyar malament, com al revés. I jo crec que en el fons, per això és una idea una mica particular meva i no crec que sigui gaire bona, penso que potser hi ha poca entesa també entre el món de la universitat i el departament d'ensenyament en general, i tot plegat és un problema. És un problema bastant fort. I s'hauria de revisar la forma d'accés dels professors d'universitat que faran magisteri a l'universitat, les condicions que es posen, que això ja només depèn del Sagratíssimo Ministeri d'Educació i Ciència, i jo què sé, no sé, és molt complexa. Qui ho ha dit, això de la... en Pere, com es diu? Pere Miquel. Pep Lluís. Sí, en Pep, això mateix. De Mallorca. És clar, no sé,
No sé, això seria tema de tot un altre, congrés, però és molt complexa. Què és millor, el procés de cada un o córrer fins a arribar als nivells que el centre s'ha marcat? Diu, personalment, creu que caldria ser més valents i valentes i treure la palla que ens faci nosa, per poder avançar cada un fent el seu propi camí, obtenint la satisfacció i, per tant, les ganes d'aprendre. Exacte. O sigui, doncs, cadascú es fent. Bueno, és que, esclar, o els objectius que el centre s'ha marcat, però és que normalment un centre s'hauria de marcar que cada nen fes el seu procés al màxim de que pot, però del seu camí. Perquè, esclar, això és... no és fàcil, no? No, jo no he dit mai que fos fàcil, eh? Això no ho he dit en tot el rato, eh? Que fos fàcil, no ho he dit mai. Les matemàtiques són difícils també d'ensenyar. En algun sitio en la formación del profesorado se habla de una función trascendental que tienen las matemáticas junto con el lenguaje, como es la forja de las capacidades intelectuales con las cuales uno va a funcionar durante toda su vida en cualquier ámbito, por ejemplo, pues la capacidad de analizar, de sintetizar, de generalizar, de particularizar, de inducir, de deducir, de construir, en fin, toda serie de cosas con las cuales funcionamos constantemente en nuestra vida. Eso es lo que se aprende fundamentalmente y lo que es universalmente válido para todos los alumnos. Me gustaría que comentaras un poquito esto. Sí, sí, es aquello que... Sí. No, no, que li he de contestar. Sí, això hi havia una època que ho dèiem molt, que les matemàtiques tenien un valor formatiu, un valor funcional i un valor instrumental. Te'n recordes? Hi havia una època que estava de moda el discurs. I volia dir això. Jo, precisament, en aquella època sempre insistia en aquest valor formatiu, perquè, és clar, és això. Tu ho has dit molt bé, jo què vols que t'hi digui? És això que tu has dit. Ja ho has dit. És veritat, el fet de desenvolupar les capacitats del raonament de la persona, les diverses capacitats, deducció, saber comparar, saber relacionar, saber generalitzar. Això és bàsic i això serveix per viure, clar. I això, el que passa que és veritat que històricament sembla que aquest rol, com si diguéssim, s'ha passat una mica de moda. I això també en deu haver influït en mi. Abans en parlàvem molt d'aquest rol i ara en parlem menys. I ara parlem més del rol funcional, si seran útils per... Però és veritat que això és bàsic, jo ho considero essencial. T'agraeixo molt que ho hagis recordat, perquè realment s'hi hauria d'afegir això. Jo volia donar un missatge per encoratjar la gent que està aquí, però després he pensat que li passo la pilota a la Maria Antònia, perquè ella encara està en grups de treball amb altres mestres, fent de mestra, i com que he pogut veure-la funcionar, formant part d'un grup amb ella, ella es posa... posa tot el que sap a la disposició de la gent, però també té curiositat i és. I aquest encoratjar la gent, mira, m'agradaria que el fessis tu. És a dir, que aquí hi ha molta gent que segur que forma part d'alguna associació, però per què encara segueixes amb un grup de treball de mestres? Aquest per què? No, amb un, ja. Amb tot el que fas. Home, jo penso, potser està una mica lligat amb allò que deia abans de d'haver-me desanimat una mica de la formació inicial dels mestres, però vaja, no, perquè quan vam començar, això em ve de quan vam començar, Rosa Sensat, tu has dit al començament que jo havia creat l'escola Talita, jo em permeto corregir-te perquè no és veritat, és la Maria Teresa Codina, a la qual aprecio molt i no puc pas dir jo. Però a Rosa Sensat érem 7 persones que vam començar i era un dels objectius en aquell moment que... Per què vam començar? Les coses no surten així com un bolet. Vam començar perquè ens reuníem. Ens reuníem, ja feia 2 o 3 anys, o més, o 5, ens reuníem primer al voltant de l'Alexandre Galí i després nosaltres sols, perquè l'Alexandre Galí se'ns va morir. Però ens reuníem un cop al mes i cada vegada venien més mestres. És clar, era una època completament diferent, que no hi havia res per entendre'ns, no? I la gent tenia unes ganes. I notàvem que aquest intercanvi entre nosaltres responia en aquests desitjos dels que venien. I això ens va donar com una empenta formidable per tirar endavant. I bueno, d'aquí va néixer Rosa Sensat, de posar en comú les dificultats, els fracassos i els èxits
de cadascú en la seva escola, de cadascú en la seva situació. Jo llavors estava a Verdun, que era una barriada extrema, una altra estava a Sarrià, una altra estava en diferents situacions, no? I és clar, sempre hi he cregut, no sé directament bé per què, però la Marta Mata hi creia molt. Jo ho vaig aprendre d'ella, això, des del començament, quan nosaltres, els altres, encara només anàvem així, a veure què farem per ensenyar bé les criatures, perquè les hem d'ensenyar bé. Bueno, ja és molt, això, eh? Però, doncs, la Marta ja es reunia amb altres mestres. I jo pensava, jo era molt jove llavors, eh? I pensava, però i què deu fer? Què deu fer? I un dia li vaig dir, no em deixes venir a mi amb una reunió d'aquestes, perquè es reunia a casa seva amb mestres. I perquè jo estava encuriosida, pensava, però què carai els hi deu dir? Però què deuen fer? I llavors vaig veure diverses coses. Una, que la Marta confiava molt en aquelles mestres. Sempre que va confiar en els mestres, molt més que jo. La veritat és aquesta, de fer un meu culpa en aquest sentit. Però, al mateix temps, li explicaven coses. Mira, jo a la classe he fet això. Coses senzillíssimes, coses molt concretes. Jo he fet això, he dit això, i els nens han reaccionat així. I jo vaig començar a pensar, això és com el que nosaltres explicàvem al senyor Galí. I llavors vaig començar a veure la relació i vaig anar descobrint que aquesta comunicació, no sé, jo penso que la comunicació, doncs és una, nosaltres en diem la informació, perquè obrim el d'això si ho trobem a internet, però la comunicació personal, per mi és importantíssima, és la base de tota cultura, no sé com dir-te. Una cultura deu ser el fruit de la comunicació de diferents membres d'una mateixa comunitat, d'un mateix lloc, d'una mateixa zona geogràfica i d'una mateixa història i d'una mateixa, amb unes afinitats que permet molta més comunicació. I sempre hi he cregut. I bueno, tu em deies els grups de mestres. Doncs penso, els grups de mestres m'agraden molt, sobretot quan són mestres de diferents escoles dintre del mateix grup. I a Girona tenim el grup Perímetre, que el vam començar l'any 92 o 93, 92, eh? I que encara hi som. I que des de l'any 92 ens estem reunint un dissabte al dematí al mes. Esclar, ara comença a tenir gràcia ja per la durada, no? Però hem fet moltes coses, hem fet jornades, hem fet coses per convidar altres mestres. I la prova és que els altres mestres sempre venen molt. El qual vol dir que ho necessiten. I quan venen ens diuen, per què no ho feu l'any que ve? Ho fèiem cada dos anys. I ens deien, per què no ho feu l'any que ve? Escolta, que ja no podem més, que és feina preparar unes jornades. Però, bueno, però ara en tinc una altra, per exemple, a la província de Toledo. Tu diràs, però jo d'entrar en tant, agafo el tren i me'n vaig, i em venen a buscar a Madrid amb cotxe i em porten allà. Són unes, aquestes només són dones, són noies, però bueno, és igual això. Però, bueno, no és ben bé igual, però vaja. Bueno, doncs, són maquíssimes, són una gent que s'han engrescat amb una manera de fer matemàtiques a partir de materials i tal. Esclar, no és còmode, eh? Perquè no és pas que sigui molt, molt còmode tenir un grup de mestres anys i anys. En tenia un altre Vic, que es va acabar, en tenia un altre Lleida, que aquí queda la Núria Cardet, que després ha fet altres coses. I, saps? És una cosa que jo he vist, perquè ho he pogut experimentar. He vist que és com una taca d'oli que s'escampa. Ara també en tinc una a Manresa, en tenim una a Manresa, que hi ve la Carme i altres mestres de Manresa, del Bages. Ja durem, almenys portem 5 o 6 anys. Bueno, doncs veig que això, tinc la sensació, o la certesa, que els hi bé diria, constato que els hi va bé, que en elles els hi va bé, als mestres els hi va bé. I així com altres coses, amb els anys, més aviat dic sí, però hi vaig veient inconvenients, amb això no m'he cansat de constatar que els hi va bé. Doncs mira, doncs endavant. Bé, bueno, aquí ha arribat una última aportació de la Pili Rollo, que ens informa que la Maria Antònia doncs, té un gabinet de matemàtiques a Girona, al Gamar, i que ens diu que, doncs, que si ens podries explicar doncs, què hi poden trobar els mestres i professors com a suport a la formació inicial i a la formació permanent. I també pregunta, finalment, si pot anar amb els alumnes a fer matemàtiques en el gabinet de matemàtiques. El Gamar és un gabinet que va néixer, que vaig començar l'any 2002, per, com a fruit de que quan me vaig jubilar m'abandonar un premi aquell que ha anomenat ell
quan feia la presentació del Premi Vicenç Vives, que tenia uns diners i deia, amb un paper, deia que aquells diners eren perquè la persona premiada fes alguna cosa útil per que cregués útil per l'ensenyament. Però vaig dir, ah, doncs ara he de fer alguna cosa. Això va anar molt bé perquè jo ja estava una mica trista pensant que em jubilava i jo no podria fer res. I no, no, resulta que em deien que fes, doncs manos a l'obra. La idea ha sigut sempre aquella que jo us he intentat transmetre abans d'aprofundir per què serveix aquest material. Aquest material fomenta el càlcul mental, vale. Ah, doncs d'un material per treballar, per exemple, les operacions amb números negatius. No en tenim gaire, però ara en comencem a tenir algun. Ara anirem en aquesta línia. Una altra, sempre van, i cada vegada, per una cosa, un capítol que volem atacar, en surten 4 o 5 de nous. O sigui que jo ara estic una mica alarmada, perquè tinc la sensació que els materials del Gamar creixen amb una estructura de fractals, si m'entenem. I això pot arribar a ser demencial, eh? Però bueno, de moment és el que és. Jo el que faig és organitzar aquests materials i els he anat donant una estructura. O sigui, els materials van encaixats cada una dintre d'un bloc, dins de l'ensenyament de les matemàtiques. Hi ha uns documents que ho expliquen, hi ha els documents escrits, hi ha tot el que està escrit a la pàgina web, i s'intenta que al venir-ho a mirar els mestres amb aquestes guies per utilització dels materials ja poguessin mirar-s'ho sols. Però a la pràctica venen molts grups de mestres i allò allà em passo de matins i tardes explicant i dient-los això, i donant-los coses i documents i fotocopien i fan el que volen. No es pot venir sense haver demanat hora abans, això per descomptat. Bueno, perquè ara comença a ser alarmant. Però, és clar, això és el seu objectiu, no? O sigui, el seu objectiu és que serveixi la formació de mestres. Però sempre és a partir de materials manipulables. No vull dir que la matemàtica només s'hagi de fer així. Vull dir que jo només dono per fer això. Jo m'he situat en aquest punt, en ensenyament dels aprenentatges de les matemàtiques a partir de materials manipulables. Gamar vol dir gabinet de materials i recerca. Això de la recerca ho he posat per quedar bé. Eh? I llavors, sí, la veritat és aquesta. Però llavors, doncs, també cada mes faig una sessió el segon dilluns. A més, faig una sessió oberta, que a la pàgina web ja posa anunciat el tema de totes les sessions que hi haurà durant l'any o almenys durant el trimestre. I fins ara venien 7 o 8 mestres, o 5 o 6 o 10 o 12, i abans d'ahir, que era segon dilluns de mes, en van venir 33. I vam quedar absolutament desbordats. Però ens van deixar una aula de la universitat, vaig anar amb una aula, però vull dir que ara tinc la impressió que es va coneguent més, van venint més gent, van venir gent d'Olot, de Roses, de Granollers, de no sé, de molts, i d'altres, alguns dels que esteu aquí, heu vingut a mirar-ho un dissabte al matí. És clar, perquè jo sé que els mestres que són de lluny no poden venir entre setmana, doncs llavors em quedo els dissabtes al matí i m'ho passo pipa. I no sé, què més es pot dir de la Gamar? Res més. Que espero, ara no fem préstec de material, eh? Només l'ensenyem, que es copien el que vulguin, fotocopiem el que sigui, però préstec no, perquè és clar, això és fora d'una altra envergadura. El que necessitaríem és un local molt més gran. I això que deia la pregunta de si poden venir els nens, doncs una mestra amb els nens no pot venir perquè no tenim lloc, perquè tenim un lloc molt petit, molt petit, molt petit. És quasi miraculós la quantitat de coses que tenim, que arribem tenint en pocs prestatges, perquè mira, ens hem hagut d'anar fent com podem, però no aconsegueixo que tenir més un local gran. No sé el que hauria de fer, no ho sé. No, no ho sé. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies, Maria Antònia. Gràcies.